Avui ens trobem en el marc d'una jornada que s'anomena Clean Up Day, que són jornades de participació i neteja d'espais i que està en el marc de les jornades Clean Up Day que organitza l'Agència Catalana de Residus. Som els organitzadors des del Centre d'Estudis del Mar i acollim també els companys del Cercle de Voluntaris dels Parcs, de la xarxa de parcs de la Diputació de Barcelona. Aquestes bosses individuals, cadascú en portarà una. Nosaltres hem pensat fer el treball per parelles, perquè així en una bossa es posa el plàstic, en l'altra bossa es posa el rebuig. L'activitat d'avui consisteix en una neteja participada de les platges de Sitges, des de la platja de la Barra fins a les cales de l'espai natural dels Colls i Miralpeix. També és un acte sobretot de conscienciar, no?, a la població, perquè un cop es fa aquesta neteja es veu tot allò que surt del mar, no?, i és el que ens interessa més. Nosaltres des de la regidoria de platges tenim una gent fixa, diguem, que està tot l'any netejant totes les platges nostres. Durant tot l'any hem de fer neteja i evidentment a l'estiu agafem reforç de més personal perquè evidentment les platges s'embruten més. A la mínima que fa bon temps es nota molt, vull dir, l'acció humana es nota molt a les platges. El que volem amb aquesta acció és donar a conèixer el problema de la contaminació per plàstics de les nostres costes i així mateix el que farem és recuperar una part dels residus plàstics que avui recollim per fer art efímer en el marc de la festa del Corpus local i del festival Sitges Reciclar, que té com a temàtica el reciclatge artístic. Col·laborem des del Centre d'Estudis del Mar amb aquests dos esdeveniments i així doncs també seguim donant difusió d'aquest problema. En el Centre d'Estudis del Mar tenim un material pedagògic que hem preparat pels infants però que és apte per tots els públics, en el que expliquem en què consisteix el problema de la contaminació per plàstics i com podem ser part de la solució.